Fotografia i moda són dos camps que han estat sempre estretament vinculats. La feina de captar els gustos, les tendències i les maneres de vestir de cada moment és un element clau per donar a conèixer les propostes de les grans marques comercials. Aquesta ha estat la principal ocupació de Manuel Otomuro, un fotògraf de prestigi internacional que, després de tota una vida dedicada a fotografia models i dissenys de moda, ara exposa un recull de la seva obra al Museu Tèxtil de Terrassa. Visualment és molt atractiva, les fotografies són increïbles, la manera com capta Otomuro, no? La model, el disseny, tot l'ambient, la il·luminació, les fotografies parlen molt del fotògraf, de la moda i de tot l'ambient, del context social de cada època. I a més a més, també perquè la gent sàpiga que al museu no només mostrem peces antigues, no? Que de vegades dius el concepte museu se't fa una mica antic, que també hi ha món i art contemporani en el museu i crec que val la pena donar-lo a conèixer a tots els públics. Sota el títol L'ull de l'agulla, 30 anys fotografiant moda creada a Catalunya, Manuel Otomuro exposa un total de 42 fotografies que reflecteixen l'evolució de la moda durant les últimes dècades. Aquest dissenyador gràfic d'origen gallec i establert a Barcelona des de ben petit ha estat distingit amb prestigiosos guardons al llarg de la seva carrera. El més recent, el Premi Lucy Award, convertint-se així en el primer fotògraf de l'Estat espanyol que rep aquest reconeixement. Per nosaltres és un prestigi pel museu per tenir una persona, un fotògraf com Otomuro aquí representat, que hagi tingut interès en nosaltres, en aquesta sala, i bueno, les hores i tot el que hi ha dedicat ell, la Imma Cortés, que és la comissària, i la Fundació Fotogràfic Social Vision, que són els que conserven tot l'arxiu d'Otomuro. L'exposició s'inaugura amb entrada lliure aquest diumenge a partir de les 12 del migdia i estarà disponible al Museu Tèxtil fins a finals de juliol.